nit o molt bona tarda aquí a Més TV en aquesta edició de Més Esport, una edició especial que els companys d'antagonistes ens han donat espai. Avui una edició especial perquè avui parlarem del Nàstic i Reial Madrid. Em dic Lluís Banyut, la gràcia dels guionistes d'aquest programa, i es preguntarà molta gent per què parlo així. Ahir la meva dona em va preparar una fabada asturiana i encara estic retenint els llaços. Avui un dels protagonistes podria ser un defensa del Reial Madrid que ens podria parlar dels possibles coneixements del Nàstic. M'agrada com dic Nàstic. T'agrada com dic Nàstic, Patxi? Està molt bé. Ho dic bé, Nàstic. Avui anem a parlar amb Roberto Carlos, defensa del Real Madrid. Hola, Roberto, ¿qué tal? Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? Estoy bien, Roberto. Sí. Bueno, vamos a ir directamente al grano porque el tiempo apremia. Me gusta como digo apremia. A tu t'agrada, Patxi, com dic apremia? Està molt bé. Molt bé. Roberto, per favor, què saps del Tarragona, del Nàstic? Bueno, principalmente yo sé que ellos son buenos jugadores. Lo que pasa es que quizás el frío puede afectar bastante. Se juega en la stepa rusa, a menos 30 grados. ¿A dónde ha dicho? En la stepa rusa. Molt bé. Sí, yo he ido 3 o 4 veces de turismo a Tarragona, ¿no? En sap molt Roberto Carlos, En sap molt Roberto Carlos del que és el Nàstic. Jugadors importants que creus que pot ser perill del Real Madrid en aquesta possible Copa del Rei. Pichi, et passa alguna cosa? És que se me'n va al cap. Molt bé. La resposta, per favor, Roberto? Sí, espera que se me... Ahora. Molt bé. Es que se me había enganchado una cosa en el No, pantalón. si te puedes sentar, si quieres. No, yo estoy sentado. Ah, vale. Ahora estoy de pie, Vale. ahora sentado. Y principalmente tiene un portero, tienen 4 defensas, y también ellos juegan con 11 jugadores, ¿no? Y tienen un entrenador y un segundo entrenador. Y también un masajista, supongo. Molt bé, això molta gent tindrà resposta de per què el y Real tienen- Madrid no funciona. Y si tienen no. a un jugador que se llama Torres Fernando. Muy bien, Torres. Roberto. Muy bien, ¿Qué te han dado de comer hoy, Roberto? Me han dado colocado, como siempre. A Yo soy crecer, aquel ¿no? negrito del África tropical. Sí. Molt bé, pareix que el Nàstic ho tindrà fàcil. Pichi, t'agrada com dic fàcil? Sí, està bé. Està bé, no? Molt bé, Patxi, ens podries dir un anàlisi d'aquest possible partit de Real Madrid-Nàstic, per favor? Sí, farem una petita anàlisi de com han de jugar. Bé, començaríem per una defensa amb 4 defensors, que després aniríem amb dos pivots, que si poden ser que no siguin del CBT, que siguin... I després, el més lògic és que siguin també 3 per aquí i un paio que es dediqui a fer gols, no? L'important és que hi hagi una bona triangulació de la pilota, que sobretot que no hi hagi xupons, i que sobretot hi hagi una conjunció Yo juego de por lo aquí, que ¿no? es... Juego por aquí, ¿no? Pues sí, ¿Sí? tú jugarías por aquí, pero si tienes que subir la banda, me pides permiso. De acuerdo, perfecto. O sea, no se te ocurra subir la banda sin pedir permiso, porque luego ya sabes lo que pasa, Sí, Sabes que que tienes que subir Camacho una tiene vez por cada 45 minutos, no puedes subir más, ¿no? Esteu contents? Y bueno, Sí, yo soy muy Esteu contento. contents, no? Sí, sí. Però no us doneu compte de la tonteria que esteu dient. Un que no sap res del Nàstic, tu que ets tonto, Pichi, t'he dit, ets tonto, perquè jo si em vull tirar un pet aquí me'l tiro, i si vull tirar-me aquí me'l tiro. Jo me'n vaig. Jo no puc fer un programa en aquest incompetent, en aquest Roberto Carlos. Me'n vaig, això és una... Però què és yo eso? me vaya amb la meva tàctica a l'altre puesto. ¿Jugamos al teto? Ah, mira, home.